Com estan? Benvinguts a l'anàlisi. Comencem l'any proposant als nostres convidats un debat al voltant d'una de les promeses que ha fet el nou president del govern, Pedro Sánchez, qui en el debat d'investidura va anunciar que el govern de l'Estat promouria una sèrie de canvis legals per tal de limitar el preu del lloguer en aquelles zones tensionades, és a dir, aquelles ciutats on el preu del lloguer ha pujat fins a un 20% en els darrers 4 anys. La nova llei, la novetat d'esta nova llei és que permetrà als ajuntaments poder actuar sobre aquests preus. En el cas de la Comunitat Valenciana, la Generalitat ja va delimitar a principis de l'any passat doncs una sèrie de ciutats, fins a 51 ciutats tensionades, entre elles la ciutat de Gandia. Anem a parlar sobre aquest assumpte amb els nostres convidats. Està amb nosaltres Vicent Mascarell, és el regidor de Turisme a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, què tal? Gràcies. Nahuel González, el regidor de Compromís Més Gandia Unida. Benvingut, gràcies. Hola, què tal? Víctor Soler, portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies, Marina. El portaveu de Ciudadanos no ha pogut estar en este debat per motius de salut. Bueno, els trasllada la pregunta clara i rasa, senyor Mascarell, què opina d'esta mesura? ¿Podría realmente frenar los preus de lloguer que un ayuntamiento pueda intervenir sobre ellos? Bueno, yo pensé que tenían que ver esta propuesta en una batería de propuestas. No es una propuesta aislada, efectivamente, que se pueda intervenir en el mercado de un servicio tan esencial como la vivienda por parte de la administración pública. Yo pensé que es una buena noticia, pero no hem de ver que esta es una única propuesta en materia de habitatge. Yo la enmarcaría dentro de una serie d'elements que pensa que s'han posat damunt la taula, entre elles, òbviament, l'augment de la partida pressupostària en matèria d'habitatge, també el nou pla de vivenda i tot el que té a veure sobre algunes mesures fiscals i canvis legislatius que ajuden, donen garanties i seguretat tant al que lloga com a l'inquilí com al propietari, no? Òbviament, està clar que hi ha una realitat. En aquests moments s'ha produït un increment important, Gandia entre elles, però jo sí que vull destacar que penso que aquesta iniciativa està més dirigida a ciutats que sí que estan patint una tensió molt més alta que la que pugui tindre la nostra ciutat. Estem parlant de grans ciutats en una forta pressió de l'alquiler turístic, com pugui ser Barcelona, Madrid o inclús la mateixa València. I Gandia jo penso que està a un altre estament, no? Però bueno, anem a veure amb expectativa, amb prudència també, i a veure com ens afecta. Senyor González, què opina d'aquesta proposta? Doncs jo penso que és molt interessant i que és una mesura que està acordada en el pacte de govern, en el programa de govern d'aquesta investidura que es va celebrar ahir, a la que jo vull saludar, no? I també en aquest primer debat alegrar-me com a ciutadà, també com a membre, en aquest cas, d'Unides Podem, però com a ciutadà que per fi tinguem govern a l'estat espanyol, que per fi tinguem govern a Espanya i després de llargs processos electorals, no? En matèria de vivenda ni un problema en Gandia, ni un problema a tot el territori valencià i un problema a l'estat. Efectivament, com diu el senyor Mascarell, coincidim en que Gandia no és Barcelona o València, ni en altres ciutats on està havent una autèntica gentrificació en matèria de pisos turístics. A Gandia no tenim en el centre urbà un volum de vivendes turístiques que pugui ser tan rellevant com a altres ciutats, però caldrà estudiar la mesura. Hi ha moltes mesures dins del programa de govern al voltant de la vivenda. Hi ha impostos, per exemple, per als propietaris que tenen més de 12 vivendes, que entenem que un país democràtic ha de garantir un dret constitucional com és el dret a l'habitatge. N'hi ha també una proposta que comentava Vicent, no?, d'un pla de vivenda que contemple crear més vivenda de protecció oficial o vivenda social, que és importantíssima. I vull recalcar que l'anterior legislatura nosaltres, jo crec que va ser un dels logros més importants, no?, de l'anterior legislatura, va ser acabar si manques, i jo he viscut aquest procés, Vicent també com a regidor d'Urbanisme en aquest moment, el que va significar entregar més de 60 claus a joves de Gandia, i encara n'hi ha molts veïns de la nostra ciutat que tenen dificultats per atendre vivenda, principalment joves, que tenen un mercat que cada dia està pujant els preus i cal que l'Estat intervinga i regule en la mesura de les condicions materials que hi ha en la ciutat de Gandia per a garantir aquest dret constitucional a la vivenda. I jo imagino que aquells constitucionalistes que es passen el dia parlant de la Constitució estaran d'acord en aquestes mesures i estaran recordant i recolzant a tots aquests joves de Gandia que actualment tenen aquests problemes. Senyor Soler, què opina el Partit Popular?
Pues bé, jo penso que si algú pensava que tindre un govern d'esquerres i comunista en el nostre país anava a eixir de baix, pues ja estem veient que no, i este és un clar exemple de la que se'ns ve damunt. Esta és una mesura fortament intervencionista que el que fa és vulnerar les regles del lliure mercat que regeixen a la nostra economia i al nostre país i que és propi més d'un govern intervencionista i comunista que no d'un govern que hauria de creure en l'economia de mercat i en l'estat democràtic i sobretot en un dret fonamental com és la propietat privada. En el programa que ha acordat Partit Socialista i Podemos, precisament la qüestió de la vivenda ha sigut calcada de forma idèntica, copiada tal qual del programa original de Podemos. Per tant, és una proposta netament podemita, netament d'un partit amb clares inspiracions comunistes i no d'un partit de vessant més socialdemòcrata que podria ser més moderada. Per tant, això també ens preocupa. Si algú pensa que es pot intervenir alegrement el mercat i que això no tinga conseqüències, doncs està en la inòpia, és absolutament irreal. Conseqüències d'aquesta mesura pot portar al nostre parer. En primer lloc, el que farà és reduir l'oferta de vivenda disponible, perquè en el moment que tu intervens la propietat privada per a marcar un límit de preus, no incentives que el mercat o el propietari pugui posar aquesta vivenda a disposició del mercat d'alquiler. El que farà, òbviament, és o quedar-se-la com a propietari per a no llogar-la perquè no tindrà incentius o bé vendre-la en propietat. A més, tampoc s'afavorirà que hi hagués promocions de vivendes en lloguer perquè no serà atractiu per a totes les persones que vulguin posar les seues vivendes en alquiler perquè hi haurà un tope màxim d'alquiler. Per tant, donarà lloc a un trasbàs de vivenda de lloguer a vivenda en propietat, en la qual també impossibilitarà encara més l'accés a la vivenda, per exemple, dels joves o de les persones amb menor renta. Deteriorarà també progressivament la qualitat dels immobles, perquè en el moment que tu, com a propietari d'un immoble, no tens incentius perquè el preu màxim ja te'l fixa l'Estat, tu no tens cap incentiu ni cap motiu per a reformar, modernitzar o invertir en aquesta vivenda i, per tant, que tinga uns estàndards de qualitat acceptables. O, per exemple, fomentarà l'economia submergida, els diners en negre, perquè en el moment que tu, com a estat, imposes unes determinades restriccions, doncs tots sabem el que passa en el mercat laboral, que les persones es busquen la vida i fomentarà també aquesta economia submergida i aquests diners en negre. Per tant, sempre que s'ha intentat des de l'estat intervindre una economia de lliure mercat, s'ha fracassat. I ahí estan els resultats històrics i presents de països que estan vivint situacions francament lamentables. Entonces pensem que hi ha altre tipus de propostes, altre tipus de mesures que se podrien dur endavant per afavorir l'accés al lloguer de la vivenda, que estem d'acord, ahí sí que és un problema, en la diagnosi estem d'acord, és molt dificultós i molt problemàtic l'accés, sobretot per a joves, no sols de Gandia, sinó ciutats on sí que hi ha un problema greu, com Madrid, Barcelona, València, perquè també s'afegeix el problema dels pisos d'alquiler turístic, i això ja cal donar-li solució, però pensem que, des de luego, esta no és la més adequada. Ara els preguntaré per propostes, i recorde una, senyor Mascarell, que va posar en marxa la senyora Maria José Salvador, quan encara era la consellera de Vivenda, que era bonificar amb un 5% en l'IRPF als propietaris que s'acolliren de forma voluntària a aquest índex de preus de referència de lloguer que va publicar la Generalitat, però no va tindre massa èxit, això va ser la realitat. És que les mesures han de ser mixtes. Jo no soc un expert immobiliari ni faig una diagnosi tan apurada com ha fet el senyor Soler, però és veritat que les mesures, com he dit abans, esta és una mesura dintre d'una bateria de propostes que fa este govern, no és l'única, és una proposta que és el de controlar i intervindre perquè no es monarem de mare en els preus de l'habitatge al nostre país. No sé, senyor Soler, vostè sap qui és la senyora Merkel, és Alemanya, no? És la presidenta d'Alemanya, i si no m'equivoque, és del Partit Conservador, del seu partit. Doncs en Alemanya, on governa la dreta, doncs fa anys que hi ha una regulació del mercat de lloguer, i no ha passat absolutament res. Vull dir, és que són mesures que estan ahí i que se poden prendre, i d'una forma, jo penso que
aislada, també a mi el que m'agrada d'aquestes mesures és que donen la potestat als ajuntaments. És una mesura que deixa a qui coneix millor les realitats, el que està arrelat al territori i que coneix la situació per a prendre aquest tipus de decisions i que siguin els ajuntaments atenent a les seues circumstàncies, perquè no és el mateix la situació de Gandia que la situació de Bilbao o la situació de Barcelona respecte a Castelló de la Plana. Són situacions diferents que podran o no apretar el botó. Jo penso que a ningú ens agrada prendre aquestes mesures, que al final són mesures que també generen una certa controvèrsia, si no és estrictament necessari. Però, com bé apuntava el meu company Nahuel, el dret a l'habitatge és un dret constitucional, que està consagrat a la Constitució, i en aquests moments també tenim que regular-ho. Jo no sóc excessivament partidari de la regulació, excepte quan és estrictament necessari. Però tampoc sóc També jo vull destacar una cosa. Quan així el govern progressista va decidir pujar el salari mínim interprofessional, els plantejaments eren molt pareguts, dient que si se pujava el salari mínim professionals baixarien els llocs de treball, i resulta que se'n crea més, o que n'hi hauria economia submergida perquè cobraven més els jornals, i resulta que no. Vull dir, és que al final no estan encertant ni una, no estan encertant una en les seues prediccions, i l'únic que generen doncs, és efectivament desconfiança i por a un govern que acaba de començar. Jo també vull dir que tinguen paciència, que tinguen, no mos han deixat ni 100 dies, no mos han deixat ni 100 minuts a este govern a que prengui les seues mesures, i si després ens equivoquem, doncs, bueno, estaran ells i l'extrema dreta per arreglar-ho. Senyor González. Dues coses. La primera es que el señor Soler parla de supuestos, ¿no? De suposicions, ¿no? De es que si intervenen en el mercat de la vivenda. Nosaltres parlem de realitat. La realitat és que a dia d'avui hi ha un problema de vivenda i d'habitatge a la nostra ciutat, al territori valencià i a l'estat espanyol. És un govern central que té que prioritzar un dret constitucional. I sembla que no els agrada la Constitució quan parlen de temes socials. Només els agrada quan la gasteu per aplicar certes mesures o interpretar certes mesures com a restrictives quan tampoc ho són, no? En aquest cas, estem parlant de que hi ha un problema d'habitatge diàriament, ja és una realitat a Gandia, hi ha un problema on els joves actualment tenen dificultats per a poder tindre una vivenda en lloguer, i això no és una suposició, és una realitat. Li agrada més o li agrada menys al Partit Popular. Vosaltres heu governat l'Estat durant molts anys, no heu fet absolutament res per als joves en matèria de vivenda. Ara plega un govern que té com a prioritat i que ha sigut votat, els partits que entren en el govern han sigut votats per mesures com aquesta. I en el cas de Gandia, com bé ha dit el meu company de govern, senyor Mascarell, el que diu la proposta, val, que encara s'ha de desenvolupar, és que són els tècnics municipals els primers que han d'estudiar, i després els governs municipals i autonòmics, les situacions concretes. No creem alarmisme, no estem parlant de que en la platja de Gandia no és una zona gerontrificada, no estem parlant de que anem a perseguir els pisos turístics en la platja de Gandia, no estem parlant d'això. Estem parlant de que en la nostra ciutat hem de valorar, d'estudiar com estan els preus de lloguer, què estan pujant, i això és una realitat que ho diuen tots els índexs, i veure fins a on podem pujar en la mesura en la que els treballadors i treballadores i estudiants de la nostra ciutat tenen diners per a poder pagar-ho. Efectivament, com també deia el meu company, jo no sé si pensa el senyor Soler que Berlín o París estan en Latinoamèrica, estan en Àsia, no sé, en Cuba, en Venezuela, no sé on pensen que està, però sembla que per a ells mesures totalment democràtiques, totalment socials i inclús socialdemòcrates, per a ells ja les tilden de comunistes. És el que entenen, és l'economia que entenen ells, on quan l'Estat serveix per ajudar a les persones més vulnerables, per a donar drets constitucionals, l'Estat és comunista, i l'Estat quan intervé militarment o quan intervé en guerres que els agrada tant o intervé en policialment per a reprimir, en aquest sentit la Constitució els agrada molt, no? I crec que s'enganyen, i crec que aquest govern serà un govern de molta esperança per a la gent treballadora. Ja ho van dir en el salari mínim, ja ho van dir davant de cada proposta que hem fet, i estem segurs de que pararem menys de banderes i pararem més de drets. I el dret a l'habitatge és un dret constitucional que anem a garantir, senyor Soler. A mi la Constitució m'agrada tota, 100%. Sembla aquesta, no? Aquesta tota. Pregunta. Tota, inclús encara més les mesures socials, perquè va suposar, entre altres coses, que este país avançarà social, econòmicament, i vertebrarà a tota una classe mitja, que és la que ens ha permès donar un vot qualitatiu i quantitatiu com a democràcia.
Nosaltres compartim el problema, això és evident. Jo he ressaltat que hi ha un problema. El que no compartim és la solució, perquè considerem que és una solució equivocada. Vostès són especialistes en vendre miracles quan estan en l'oposició, quan no tenen responsabilitats de govern, com per exemple que en un govern en el que estava Podemos s'acabarien els desnonaments. És desahucios. Els desnonaments no han acabat ni en Espanya, ni en la Comunitat Valenciana on governen, ni en la nostra ciutat on governen. I pràcticament en Gandia vostès apliquen les mateixes mesures que va posar en marxa un govern de centre-dreta com és el Partit Popular. Els miracles estan molt bé quan una és oposició i pretén pues, captivar a la gent, però les realitats són molt complexes, sobretot quan un té responsabilitats de govern. I nosaltres considerem que a mesures com aquesta el que s'està fent és un atac a la propietat privada, a les persones que voluntària i lliurement decideixen posar en un mercat d'economia lliure la seva vivenda a disposició del mercat d'alquiler i que, a més, deixa atac a la propietat privada no va solventar el problema perquè, entre altres coses, pot pujar els preus del lloguer, que és una paradoxa del que però vostès van buscar. Quina és la seva proposta, senyor Soler? Ara li contaré les meves propostes. No sí, ara li contaré les meves propostes. Li vaig a contar per què la seva proposta és ruïn, perquè, entre altres coses, va a tindre una paradoxa, que és pujar els preus de l'alquiler. Tot això se fa en referència a un índex, que és el que calcula els preus que habilitarà per a un determinat barri, districte o ciutat. I aquest índex se té en compte els valors de renta mensual mitjana en aquest barri en euros per metro quadrat. Clar, se donarà la paradoxa que hi haurà vivendes que estiguin en unes condicions que en un mercat de renta lliure, sense intervenció del mercat, estiguin per baix d'aquest índex, perquè potser és un barri amb alt poder adquisitiu, i el que farà és pujar aquesta vivenda de preu. Per tant, són qüestions en les que és molt complex poder solventar-les i que un índex el que sigui marcar un preu homogeni per a tota aquesta zona. Hi haurà vivendes que estaran per baix del preu del mercat. Anem a les propostes. I després, ja per últim, com a mecanisme, vostès que són tan d'esquerres, com a mecanisme de redistribució de la riquesa, és erroni completament, perquè vostès no discriminen entre funció de renta. A aquesta vivenda podrà accedir igual una persona que tingui una renta alta que una persona que tingui una renta baixa. La progressivitat d'aquesta mesura està completament descartada. I a això em vaig. Les mesures, aplicar propostes que tinguin en compte la renta de les famílies, la renta de la gent. Per què tenim que donar les mateixes possibilitats a una família, a una persona que tinga una renta alta, que a la que tinga una renta baixa? Nosaltres creiem en la progressivitat de les ajudes que té que fer, en aquest cas, el govern de la nació. No podem ajudar de la mateixa manera una persona que té un poder adquisit igual que una família que té una renta baixa. Com podem també ajudar a que tot això pugui anar endavant i afavorir l'accés a la vivenda? Amb més vivendes de protecció oficial, tant per a règim de propietat com per a règim de lloguer, que això s'ha fet en Gandia per part dels distints governs i és una mesura que funciona. Ajudes també tant a les promocions com a les persones que vulguin posar les seues vivendes en lloguer i sobretot seguretat jurídica. Tolerància zero front a l'ocupació il·legal de vivendes que hi ha al nostre país, perquè si no, no afavorim que les persones que tenen els pisos buits es posen en lloguer. Molt breument, senyor Mascarell, per acabar, conclusió. Bueno, pues en línies generals, jo penso que després d'escoltar el senyor Soler, tot el que ha plantejat forma en gran part forma i nutrix la proposta en matèria d'habitatge que planteja el govern de Progrés, perquè vull destacar que l'acció de regular el preu de lloguer és una acció més dintre d'una bateria molt més ampla, en la qual s'incorpora també altres aspectes, com pràcticament tots els que ha apuntat el senyor Soler, perquè efectivament les ajudes que se venen donant des de fa temps pel govern autonòmic o pel govern de l'Estat també té en compte des de fa temps el criteri de renda com a criteri discriminatori positiu, no? En línies generals, jo sí que vull ser prudent, deixar que se legisle, que se reglamente, que se treballe, i el que està clar és que posar damunt la taula que la vivenda és un problema greu i abordar-lo en si ja és un èxit. I això vull dir. Molt breu. El mercat
de la vivenda, cal intervindre-lo per garantir un dret constitucional. El govern de Gandia va ser molt valent, acabant la, el que era Simancas, que el Partit Popular va deixar abandonat, i garantint vivenda d'UPO per als veïns de la nostra ciutat. Ja n'hi ha ajudes de lloguer, senyor Soler, gràcies al Botànic i a la Llei Valenciana de la Funció de la Vivenda, i ara el govern de l'Estat, que era el que ens faltava per governar, garantirà amb aquestes mesures que els joves, que la gent treballadora de la nostra ciutat pugui accedir a algo tan simple com és el dret a la vivenda i a un lloguer a la nostra ciutat. En queden 30 segons, que li cedisca. Sí, molt, molt ràpid. Si hi ha problemes d'accés a la vivenda per part dels joves i les rentes més baixes, és perquè hi ha tres governs, tant perquè en Gandia, vivenda, tant en la Comunitat senyor, Valenciana, no vivenda, i tant no en el govern de la Nació, que estan governats per l'esquerra. No, per viu, tant, no les seues mesures, per tant, les seues, Gandia, per tant, les seues mesures són completament errones. Viu una realitat paral·lela completament, vostè. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Estarem pendents de com evoluciona aquesta proposta de llei. Gràcies.